Bé, em dic Albert El Duque, soc professor de Comunicació Audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra i m'agradaria presentar-vos dues pel·lícules de les germanes Wagner, que són Foi pena que, del 1978, i Pudding de Morango, del 1979. Les germanes Wagner eren quatre germanes brasileres, la Elisabeth, la Ingrid, la Rosanne i el Helmut Jr., que van realitzar pel·lícules d'animació, una sèrie de curtmetratges d'animació entre principis dels anys 70 i principis dels anys 90. D'alguna manera, per influència dels seus pares, perquè el seu pare era fotògraf i la seva mare era artista, elles ja des de principis dels anys 70 van començar a fer pel·lícules en Super 8 domèstiques. I l'escriptor Valencio Xavier, que estava vinculat a un museu de Curitiba, que és la ciutat d'on eren les Wagner, al sud de Brasil, les va animar que presentessin els curtmetratges a festivals. Llavors elles els van començar a presentar, van anar aconseguint premis i això els va permetre ja en els anys 80 fer algunes obres en 16 mil·límetres, en 35 mil·límetres i fins i tot donar a aquestes obres una certa difusió, perquè als anys 80 a Brasil hi havia la Lei do Curta que obligava a que per cada projecció d'una pel·lícula estrangera s'havia de passar prèviament un curtmetratge brasiler. Llavors, això va permetre donar certa visibilitat al treball de les germanes, que era un treball d'origen molt artesanal i molt domèstic. Això va ser durant els anys 80, però malauradament, a principis dels anys 90, el govern de Fernando Collor de Mello va tallar aquest finançament, la Lei do Curta es va quedar en res, i, per tant, la carrera de les germanes Wagner, malauradament, es va acabar. Per tant, això malauradament es va acabar, però ha quedat un corpus d'una sèrie de curtmetratges d'animació, podríem dir experimental, que al llarg de 20 anys reflexiona o planteja idees sobre algunes qüestions del Brasil. Llavors, els curts de les germanes Wagner fan servir moltes tècniques diferents. De vegades les figures estan dibuixades i pintades i es veu el traç, d'altres vegades no tant, treballen amb stop motion, treballen barrejant fins i tot animació i imatge real, treballen amb diferents materials, fent una mena de collage. De vegades es veuen fins i tot les mans de les artistes, treballant amb els materials. Llavors, les seves obres desprenen una mena de mescla entre l'artesania dels materials i una certa fabulació, una mica naïf, fins i tot amb un punt infantil, però sempre crítica, diguem, i sempre satírica, sempre amb certes preocupacions, com ara la deshumanització de les ciutats, l'explotació de la natura, que d'alguna manera es canalitzen via aquesta estètica. I això els permet també incorporar moments molt gamberros, molt subversius, irreverents. I aquests són els que tenim en les dues pel·lícules que m'agradaria presentar-vos. Llavors, de tota manera, abans de presentar les pel·lícules, m'agradaria inscriure-les en una línia de les arts brasileres, que és la línia de l'antropofàgia cultural o del collage de referents culturals, que és una línia que ve d'Oswald de Andrade, un escriptor modernista dels anys 20, que ell, en aquella època, l'època del modernisme, va plantejar que l'autèntica actitud anticolonial de l'art brasiler no havia de ser tancar-se a qualsevol influència estrangera i fer una mena d'art pur o incontaminat, sinó, al contrari, deixar-se contaminar per tot, deixar que totes les referències estrangeres entressin, però fer amb elles el que havien fet els caníbals amb els colonitzadors. És a dir, menjar-se'ls per incorporar les seves qualitats, per incorporar la seva força, la seva agilitat, etc. És a dir, menjar les referències culturals estrangeres i fer-les servir contra el colonitzador. Què vol dir això? Doncs això vol dir fer-ne una assimilació crítica.
prendre aquestes referències culturals estrangeres i desmitificar-les, desacralitzar-les, ridiculitzar-les, carnavalitzar-les. Això és el que és una mica el que proposava Oswald de Andrade amb els seus treballs, i en fer-ho proposava un acostament a la identitat brasilera que no era gens purista, diguem, sinó que admetia les hibridacions, admetia les mescles, admetia una identitat heterogènia, una identitat en collage, podríem dir gairebé. I aquest era una mica també el seu acostament a la història, és a dir, en els seus textos, especialment en els seus manifestos, dels quals ara parlaré, ell gairebé fa un collage de referències històriques i de referències culturals, barrejant-les i proposant que la identitat brasilera és aquesta mescla de diverses coses, però a la vegada gairebé desafiant la linealitat de la història i mesclant elements de diferents orígens. Tinc aquí els dos manifestos i llegiré algunes frases que poden resultar mínimament significatives. El primer d'aquests manifestos és el Manifesto de Poesia Pau Brasil, del 1924. Pau Brasil és el tipus de fusta que s'explotava al Brasil i que s'explotava i s'exportava. Llavors, per exemple, el manifest de Poesia Pau Brasil, al principi diu: la poesía, es una traducción castellana, la poesía existe en los hechos, los tugurios de azafrán y de ocre en los verdes de la favela. Bajo el azul cabralino son hechos estéticos. El carnaval de Río es el acontecimiento religioso de la raza. Pau Brasil. Wagner sucumbe ante las escuelas de samba de Botafogo, bárbaro y nuestro. La formación étnica rica, riqueza vegetal, el mineral, la cocinada del vatapá, el oro i la danza. És a dir, mescla diferents elements arcaics, elements moderns, elements de cultura popular, elements d'alta cultura, i els posa junts en aquest manifest que està ple de referències culturals barrejades, de vegades amb cert ordre i d'altres vegades sense ordre ni concert, una mica en l'esperit dels manifestos d'avantguarda de l'època. I en l'altre manifest, que és el 1928, que és el Manifesto Antropòfago, és a dir, el manifest antropòfag, el seu manifest caníbal, on planteja les idees de l'antropofàgia cultural que jo comentava, comença dient, en traducció castellana també: «Solo la antropofagia nos une, socialmente, económicamente, filosóficamente. Única ley del mundo, expresión enmascarada de todos los individualismos, de todos los colectivismos, de todas las religiones, de todos los tratados de paz. Tupí or not tupí, that is the question». Això és clar, that is the question, perquè tupí són els indígenes tupí, tupinambà, i tupí or not tupí, that is the question, òbviament fa referència a un dels cims de l'alta cultura europea, que és Shakespeare. Llavors, aquesta mescla entre l'indígena i l'europeu, aquesta mescla carnavalitzada, aquesta desacralització de la frase de Shakespeare, d'alguna manera mostra quin és aquest esperit del manifest i esperit d'Oswald de Andrade. Bé, aquesta heterogeneïtat oswaldiana ha impregnat la cultura brasilera des dels anys 20, en moments especialment significatius, per exemple, el moment del tropicalisme dels anys 60 i 70, les cançons de Caetano Veloso, les peces artístiques d'Elio Itisica, el cinema de Rogerio Sganzerla, estan plens d'aquest collage cultural i de referències històriques. I jo crec que això arriba també a les dues peces que vull presentar, aquestes dues peces de les germanes Wagner, perquè les dues, d'alguna manera, treballen amb una certa idea de collage amb una voluntat desacralitzadora. Foy Penaqué, del 1978, va desacralitzar la història, la gran història, mentre que Pudding de Morango, del 1979, va desacralitzar l'autoritat, podríem dir, o el present, o els poders fàctics del present. Puc començar per Foy Penaqué, del 1978,
que el que fa és oferir-nos una versió del que s'anomena la descoberta del Brasil. La descoberta, evidentment, amb totes les cometes, perquè el Brasil ja havia estat descobert pels seus habitants originaris. La descoberta del Brasil, que és l'arribada al Brasil de les naus, dels vaixells de Pedro Álvarez Cabral al 1500. I el que fa Foy-Penaquer és jugar amb aquests fets històrics i explicar-nos-els d'una altra manera. A Foy-Penaquer del 1978 ja és significatiu el títol, perquè la paraula central, pena, vol dir dues coses en portuguès. D'una banda vol dir pena, llàstima. Llavors, en aquest sentit, Foy-Penaquer vol dir va ser una llàstima que, o quina llàstima que. I bé, és una frase que es pot prendre de moltes maneres diferents, des de moltes perspectives diferents. Qui la diria, aquesta frase? La dirien els conqueridors? La dirien els indígenes? La diríem nosaltres? Qui la diria? Llavors, la frase està allà i pot servir com a pregunta sobre el curtmetratge. Però pena també vol dir ploma. I la ploma apareix només 2 vegades en el curtmetratge. La primera és al principi, que apareix al títol, i en lloc de la paraula pena apareix la ploma. És un joc amb els materials propi de les germanes Wagner, i divertit i bonic. Però l'altra vegada que apareix la ploma és al final del curtmetratge, en què una ploma escriu l'última paraula, que dius s'ha acabat, com dient fin. Clar, això ens recorda que la ploma, durant segles, ha estat un objecte per escriure. I, precisament, Foy-Penaquer comença amb un llarg pergamí manuscrit, del qual no podem veure una mica què és el que explica, però ràpidament se'ns diu que el que hi ha explicat allà és el viatge de Pedro Álvarez Cabral per descobrir el Brasil. És a dir, que és un text escrit que ens narra aquesta història, una història narrada per la ploma. Per tant, Foy-Penaquer també va ser la ploma, la que, va ser aquesta escriptura de la història, la que, és a dir, es fa referència a aquesta escriptura de la història, que és el que el curtmetratge es dedicarà a transgredir, a carnavalitzar i a qüestionar. I ho fa de moltes maneres diferents. Ho fa, per exemple, al moment en què els mariners surten de Lisboa, se senten uns sorolls de fons bastant indistingibles, però hi ha una frase que es pot distingir, que és Viva Corinthians, que és un dels equips de futbol de São Paulo. Llavors, que el comiat èpic d'aquests vaixells de Lisboa estigui acompanyat del soroll de les masses, del rugir de les masses en un partit de futbol del Corinthians, doncs ja és interessant. O també és interessant, i aquí no revelaré, perquè veieu el curtmetratge a continuació, la forma com apareix el Monte Pascual en aquest curtmetratge. El Monte Pascual és un turó situat a Bahia, que és el primer tros de terra que Pedro Álvarez Cabral i la seva tripulació van veure. I el van anomenar Monte Pascual perquè era l'època de Pasqua, el mes d'abril, i li van donar aquest nom. Doncs bé, el Monte Pascual apareix lleugerament transformat en aquest curtmetratge. I així moltes coses, d'acord? Llavors no revelaré què és el que passa al final de Foy-Penaquer, que és molt interessant, però només dir això, que amb aquesta peça les germanes Wagner s'aproximen críticament a la història, desacralitzen una gesta èpica i ho fan precisament a partir del collage de diferents referents culturals i de diferents referents històrics. Juguen molt. És un curtmetratge molt juganer, que això desacralitza la gesta èpica i s'aproxima a una història no lineal, és a dir, fan un acostament gairebé no cronològic a la història, en el que superposen com diferents capes d'història. I de pas qüestionen la noció de progrés, que és una noció que, òbviament, ha marcat totes les civilitzacions, especialment europees i d'influència europea, però en el cas llatinoamericà és especialment agut, perquè la noció de progrés entra en qüestionament ràpidament en el moment en què és un progrés important i en què xoca amb altres conceptualitzacions del món com poden ser les indígenes. Púding de Morango
també dur a terme un exercici de desacralització, però en lloc de fer-ho amb la història èpica del descobriment de Brasil, ho fa amb l'actualitat. I com ho fa? Doncs ho fa amb la història d'una mosca que vol menjar un púding de maduixa i necessita robar-lo de dos personatges humans, que un d'ells és una dona que se'ns presenta com la propietària del púding, o la mestressa del púding, i un altre que és el menjador del púding, o el que menja el púding, que és un home. Llavors la mosca s'ha d'enfrontar a aquestes persones per aconseguir el púding i a la vegada aquestes persones es barallen entre elles per tenir el comandament del televisor. De manera que aquesta història, inicialment innocent, es va tornant progressivament violenta, progressivament agressiva entre els personatges. Llavors, tota aquesta història, les germanes Wagner ens la mostren d'una forma molt original, que és dibuixant-la sobre fulls de diari que van canviant constantment, i donant-li un ritme molt ràpid amb una música d'acordeó de fons. Llavors, veiem aquesta història dibuixada sobre els fulls de diari i la veiem interferida per imatges i sons d'arxiu. Imatges i sons d'arxiu que són d'una pel·lícula o sèrie de televisió, sembla que és una sèrie de televisió, que involucra també alguna mena d'història violenta, i per imatges d'arxiu que mostren a esquadrons militars i algunes altres notícies relacionades amb política, però sobretot militars. Llavors, aquesta barreja de diferents mitjans de comunicació és molt pròpia del tropicalisme, és realment un collage tropicalista clar, i de fet Púding de Morango és una peça molt feliç, molt alegre, que barreja elements de diferents orígens, el diari, aquesta història dramàtica de televisió-cinema, les imatges d'arxiu i especialment aquests dibuixos que semblen riure-se'n de tot. Ara bé, si ens fixem en les notícies que apareixen en el diari, és a dir, aquest diari que serveix de fons, i que va canviant molt, és a dir, no és la mateixa pàgina del diari tota l'estona, va canviant molt, les primeres que apareixen són cartells de pel·lícules sobre els quals s'escriuen els crèdits de Púding de Morango. En aquest sentit, doncs, té gràcia. Apareix el cartell de la pel·lícula Topaz, de Hitchcock, o el cartell de Cria Cuervos, de Carlos Saura, i a sobre hi veiem els crèdits de Púding de Morango. Però progressivament, les notícies que veiem en el diari cada vegada tenen més a veure amb la política. I això era a finals dels anys 70, una època en la qual Brasil passava per una dictadura militar. Llavors, aquest joc paròdic que es fa amb la premsa, a partir d'aquest dibuix de la mosca, del púding, de la història d'aquestes dues persones que es barallen pel comandament de la televisió, aquest dibuix paròdic d'alguna manera acaba contaminant no només el diari, sinó també les notícies del diari. I llavors veiem notícies que tenen a veure amb els caps de govern de la dictadura, amb debats polítics, etc., barrejades amb aquest relat de violència i agressió pel púding que tenen aquests personatges. I a la vegada amb aquestes imatges d'arxiu dels militars. De manera que hi ha una certa contaminació entre totes aquestes històries de violència que acaba arribant a la història amb majúscules de Brasil. I molt probablement és per aquest motiu pel qual la censura de l'època va censurar un curtmetratge tan aparentment innocu o innocent com Púding de Morango. És a dir, Púding de Morango va desacralitzar, a partir del collage, el llenguatge seriós dels diaris i també la política del moment. Bé, doncs fins aquí simplement he volgut explorar una mica com tant Foy Penaquer com Púding de Morango, a partir del collage i de la mescla juganera, poden atacar, qüestionar i fer una sàtira gamberra i trapella sobre la història colonial d'una banda i sobre el present de Brasil per l'altra.